La nova temporada de l'Orquestra Simfònica Caixa Ontinyent s'obria dissabte amb un gran repte musical, la primera sinfonia de Gustav Mahler anomenada Titan. Sota la direcció del prestigiós director Miguel Romea, més de 100 músics van interpretar aquesta peça considerada de gran dificultat tècnica. A la formació resident del Teatre Echegaray se sumava el professorat i l'alumnat de l'Acadèmia Orquestral Ad Libitum, que s'havia traçat una nova fita en la preparació i la interpretació d'aquest repertori tan rellevant. Per a molts d'ells, el repte era tan gran que equivaldria a pujar l'Everest, com apuntava el seu director, Miguel Romea. Es un concierto que siempre con la Titán de Mahler pues es emocionante, porque es una sinfonía que es casi más de una hora de música en la que se pasan por multitud de sensaciones y de vivencias. Pasamos desde descripción de la naturaleza, de la noche, del miedo, de la victoria, de la alegría, de lo popular, de lo más elegante, etc. Es un compendio de sensaciones y de vivencias aglutinadas en una hora y pico de música y tocadas por más de 100 instrumentistas, o sea que es una de estas músicas del repertorio que uno se lleva para siempre. Una cita especial que coincidia amb el 20 aniversari de l'Acadèmia Orquestral d'Ad Libitum, com destacava Lluís Muñoz. Bueno, avui és un dia molt especial perquè inaugurem esta temporada de l'Orquestra Simfònica Caixa Ontinyent amb este concert de luxe, no? La primera sinfonia de Gustav Mahler, dirigida per un dels directors més reconeguts i actuals, Miguel Romea, director que dirigeix àssidament l'Orquestra Nacional d'Espanya, entre altres, i per nosaltres és un plaer que estigui així. I estic així amb aquesta orquestra, que a més de la Simfònica de Caixa Ontinyent tenim l'orquestra de l'Acadèmia Orquestral, un curs que és el 20 aniversari d'aquest curs, del qual venen alumnes de tota Espanya, inclús de l'estranger. Avui tindrem a l'escenari més de 110 músics, i la veritat és que ha sigut un projecte, jo crec que molt bonic i molt arriesgat, no? Perquè tocar una sinfonia amb gent jove, i a més en soles 6 dies, crec que és tot un repte, no? Que tinc que agrair des d'ací tant a Miguel Romea com als directors que han fet els assajos parcials, l'oboe solista de l'Orquestra de València, Roberto Turlo, també al trombó solista de l'Orquestra Nacional d'Espanya, Edmundo Vidal, i a Cisco Parisi, que ells tres han també fet una aportació molt important per a que avui, a Ontinyent i a la comarca, puguem escoltar aquesta gran sinfonia que interpreten les grans orquestes. El concert d'aquesta sinfonia, de gran riquesa melòdica, va delectar els assistents al Teatre Echegaray, que sempre és un públic molt agraït, segons explica Romea. Bueno, el público de Ontinyent siempre es absolutamente cariñoso con los músicos, con la orquesta, y yo la experiencia que tengo siempre ha sido a través de la orquesta de Ad Libitum, y la verdad es que se percibe el cariño y el respeto y el agradecimiento. Després del parèntesi d'agost, la pròxima cita tindrà lloc a finals de setembre i es farà un recorregut per les músiques populars del món.